més a més és que és molt bonic que participin els nens. Sí. És molt xulo. Un total de 573,21 euros ha lliurat la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant a la delegació local de la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Es tracta de la recaptació de la cursa Sant Silvestre que es va disputar a l'Hospitalet de l'Infant el passat 24 de desembre. Els diners recaptats són fruit de les inscripcions a la prova que aquest any tenia un cost de 2 euros, així com els donatius fets per la gent durant la celebració d'aquest esdeveniment que va aplegar unes 250 persones.